Au, vinga, dosos amunt del 3. Dosos de la torre amunt. Vinga, Francis, que està per 3 frares. Clàudia, fora, Clàudia, fora, fora. No s'aboquem aquí, va. A veure si ho podem obrir una miqueta, Lluís, una miqueta aquí, Vale, ja està, Lluís, aquí. Au, vinga, entrant a dosos de la torre, el deixem parat aquí, Està molt mal. Vas una miqueta de braç, vinga, tu vas aquí dalt, sí, Andreu, una miqueta en fora, Andreu? Aquí, vale. Au, vinga, dosos de la torre, avall. Vinga, no perdem, que no han de patir. L'han de disfrutar aquest cicle. Dosos de 3, avall, va, Kevin. Vinga, dosos de la vall, Vinga, quarts al 3, avall. Bueno,